es té un registre de pisos buits a l'Aran, hi ha un cens d'habitatge. Ha apuntat altres reptes vinculats a l'habitatge. El Consell General d'Aran rep 12.000 euros l'any per fer polítiques d'habitatge. No tenim un cens de pisos buits. En aquests moments estem treballant de la mà de la pròpia Generalitat en començar a treballar amb el Pla Comarcal d'Habitatge per poder tenir una visió conjunta de quina és la situació real en aquests moments. Tenim un problema que compartim amb la resta de territoris turístics. Hi ha una pressió molt important dels pisos d'ús turístic. Aquí és aquesta cambra que ha de poder legislar i trepar una normativa que ens ajudi a lluitar contra això, perquè ho saben els alcaldes, és un problema seriós del que a més hi ha un profit econòmic, jo diria del 80-90%, de persones, entitats o empreses que no són de l'Aran. Al final, la gent que té un pis té tot el dret a fer-ne allò que convingui, no? Però quan hi ha un problema habitacional com el que hi ha a l'Aran, per la gent jove que es vol emancipar o pels propis treballadors que venen de temporada, doncs aquí ens hi hem de posar tots a la mà. Els ajuntaments aranesos estan tots disposats a oferir sòl per construir habitatge, però qui l'ha de construir aquest habitatge? O com gestionem l'habitatge que està buit i només s'omple 15 dies l'any perquè els preus són molt més, diguem-ne, suculents per lloguer d'ús turístic. Per tant, en això jo crec que el que no hem de fer és, permeti'm que ho digui, una certa demagògia d'un tema que és de vital importància i que forma part d'aquest debat de model territorial.